Hola a tothom, avui excepcionalment és divendres 21 de març al matí. La meva idea és publicar aquest podcast igualment el diumenge, per tant, com sempre, tingueu en compte que hi poden haver coses que passin aquest cap de setmana o aquesta tarda que no quedin recollides, però tranquils que ja en parlarem la setmana vinent. A mi, la veritat és que m'agradaria molt venir a donar un tou de bones notícies, però la veritat és que més enllà que plou, i plou, fins a un punt que és una mica cansino ja, això de que plogui tant, i que els embassaments, per tant, superen el 50%, que tornem a estar com el juliol del 2022, doncs poca cosa em queda per celebrar, la veritat. Aquesta setmana, Netanyahu ha dinamitat definitivament l'acord d'alto al foc a Gaza i el que s'encaminava a ser una aturada de les hostilitats també a Ucraïna, doncs de moment és un acord d'aquella manera. Per tant, faig el que puc, nois. En tot cas, som-hi. Putin i Trump han acordat aturar els atacs contra infraestructures energètiques d'Ucraïna. Com us deia, una proposta de mínims. Tots dos líders han pactat que s'aturin els bombardejos contra infraestructures energètiques durant 30 dies, una proposta del president dels Estats Units que, segons un comunicat del Kremlin, el president rus ha acceptat i ja ha donat ordres als seus generals d'executar. I és que el president rus, a més de no abandonar les seves demandes maximalistes que hem repetit diverses vegades aquí, que Ucraïna no entri a l'OTAN, que no recuperi les fronteres del 2014, manté les objeccions a un alto al foc temporal com el que plantejaven la setmana anterior Washington i Kíev. Per què? Us preguntareu. Doncs el Kremlin està apretant en la necessitat d'establir un control efectiu en la línia de combat, de frenar el que considera la mobilització forçosa i el rearmament de les forces ucraïneses i la impossibilitat de castigar els suposats crims terroristes que ell voldria que sí que es poguessin castigar dels soldats ucraïnesos a la regió del Kursk, que és la regió que han envaït. Per tot això, el que fa és demanar a Occident que deixi de proporcionar a Kíev ajuda militar i informació d'intel·ligència, una cosa que ja sabem per la setmana passada que a priori no deixarà de passar. Llavors, amb aquest acord ínfim, el líder rus que fa? Manté la seva disposició al diàleg davant de Trump, alhora que en realitat es nega a acabar amb la majoria de combats. De fet, poques hores després de penjar el telèfon, l'exèrcit rus aparentment ha bombardejat la ciutat de Kíev, segons han informat mitjans ucraïnesos. Per la seva banda, el president ucraïnès Volodymyr Zelensky ja ha respost que està d'acord amb aturar els atacs a infraestructures energètiques, que ha de dir, després de com ha anat tot, i ha instat el president nord-americà a que l'informi de tota la trucada amb Putin. Aquestes converses entre Trump i Putin també han conduït a un intercanvi de 350 presoners de guerra entre Ucraïna i Rússia, són 125 per banda, 125, no sé comptar, 175, que es va produir dimecres. Trump, evidentment, ha celebrat l'esdevenir d'aquest acord a la seva xarxa social particular, que ja coneixem per aquest nom pretensiós Truth Social, com dient, ei, la veritat la tinc jo, assegurant que el procés de pau està en ple funcionament i, amb sort, pel bé de la humanitat, aconseguirem fer feina. Concretament, la humanitat li preocupa tant com un pèsol, perquè ha suggerit que els Estats Units siguin propietaris de les plantes elèctriques i nuclears ucraïneses. Una d'elles és de les 10 centrals nuclears més gran del món. Per tant, aquesta és la seva manera d'oferir garanties de seguretat, quedar-se amb la propietat d'aquestes centrals que poden estar en aparent disputa estratègica perquè Rússia les ha envaït. Aquesta represa de la normalitat relacional entre Putin i Trump no és menor i, com us deia l'altre dia, no té res a veure, en aquest cas, amb el bé de la humanitat, sinó que respon als interessos comercials de tots dos i també i especialment als interessos polítics, o gairebé diria jo, personals, en una legitimació a dues bandes de la figura, O sigui, si jo et faig cas a tu i tu em fas cas a mi, internament ens estem legitimant pel que estem aconseguint i així seguiran increixendo les relacions purament comercials i interessades entre aquests dos països. I encara un altre exemple de l'interès que té Trump en el bé de la humanitat sencera.
Recordareu les referències del president nord-americà a desplegar un infern a Gaza si Hamas no alliberava els hostatges, aliè a l'acord de treva que hi havia en vigor, perfecte. Doncs bé, aquesta setmana, i després que Israel ho consultés amb Trump, segons va informar la Casa Blanca, Israel ha trencat la treva i ha matat centenars de palestins en una onada de bombardejos a Gaza. El mateix dimarts, que és el dia en què es van reprendre aquests bombardejos, el balanç ja superava els 400 morts. Al Jazeera va informar, a més, que aquests bombardejos s'havien concentrat en barris molt poblats, edificis residencials i escoles on la gent que s'havia quedat sense casa s'havien refugiat. Netanyahu va dir que Israel actuaria contra Hamas amb una força militar creixent per forçar els islamistes a acceptar els seus termes. I quins són els seus termes? Doncs principalment ell no vol passar de fase de la treva. Sabeu que estàvem a la primera fase i ara hauria tocat passar a la segona, però ell vol quedar-se a la primera, en què s'intercanvien hostatges israelians per presos palestins. La segona havia d'implicar posar les bases per una pau duradora, cosa que és evident que no li interessa. De fet, amb aquest objectiu ja fa 3 setmanes que limita l'entrada d'ajuda humanitària a la franja i que hi ha tallat també el subministrament d'electricitat. Tinguem en compte, a més, que actualment s'està celebrant el Ramadà. Per tant, diguem-ne que la situació de precarietat a la franja és elevadíssima. N'hi ha també que assenyalen que aquesta represa pot tenir un sentit militar, perquè durant la treva, que sí que va durar tot i que era feble, Israel s'ha pogut rearmar, ha pogut identificar els nous caps de Hamas, però també pot tenir un sentit polític, no? I és que aturar la treva li permet recuperar la confiança de les formacions ultres que li donaven suport, però havien sortit del seu govern precisament en el moment de signar aquest alto al foc i, a més, esquivar una declaració que té pendent en el marc del seu judici per corrupció i que el podria dur a la presó. Per tant, interessos visibles i interessos potser no tan visibles. El cas és que ell va dir això i, dit i fet, l'exèrcit israelià ha iniciat una ofensiva terrestre al centre i al sud de la franja de Gaza. Aquesta operació militar ha ampliat el control d'Israel sobre el corredor de Netzarim, que és el que divideix la franja en 2 parts, diguem-ne, al nord i al sud, i del qual l'exèrcit israelià ja s'havia retirat el mes passat en el marc d'aquest alto al foc, precisament per permetre als palestins desplaçats al sud tornar al nord. Per això l'operació no només és un incompliment de l'alto al foc acordat al gener, sinó que també torna a dividir l'enclavament en 2 parts. Aquesta nova ofensiva s'hi han imposat, de fet, les famílies dels hostatges israelians mateix, que van convocar mobilitzacions contra aquests bombardejos. Per què? Doncs asseguren que aquest moviment suposa abandonar els hostatges que queden a la franja i, de fet, emplaçaven Netanyahu a tornar a les negociacions, que creuen que és la manera de protegir els hostatges i de garantir-ne el retorn. També s'hi han oposat, a priori, evidentment, les Nacions Unides, la Lliga Àrab i la Unió Europea, que ha instat Israel a posar fi a les operacions militars i ha fet una crida a tornar a l'acord d'alto al foc. La veritat és que potser no s'ha posicionat amb la contundència que ho hauria de fer, però s'ha posicionat. Ja sabeu que dins de la Unió Europea també hi ha lleugeres discrepàncies sobre quina relació s'ha de mantenir amb Israel, perquè evidentment sobretot hi ha més estats que discrepen, però sobretot hi ha Alemanya que té una relació amb el poble jueu evidentment particular. La Unió Europea ha emès aquest posicionament durant la reunió del Consell Europeu, que es va celebrar el dijous, on no cal ni dir que el tema candent una altra vegada sobre la taula és el rearmament, que és una paraula que està de moda, nois, ni un meme ni res. Vull dir, això sí que és una autèntica trend. En aquesta trobada, el president espanyol Pedro Sánchez s'ha trobat sol demanant que la Unió Europea recuperi el paper de poder tou, no? En lloc de posar-se fins les dents per recórrer a la força i la violència. Per què? Doncs perquè diu que això aniria en contra del sentit últim de la Unió Europea, que es va forjar precisament per construir relacions basades en la política i en el comerç, i no en la guerra. Aquest discurs, però, arriba després d'haver anunciat precisament un increment de la despesa militar després de l'última reunió. Llavors, què ha passat aquí al mig, us preguntareu? Perfecte, jo us ho responc. Doncs que els socis de govern, sumar,
no s'hi han avingut, aquest increment. I per ara el PSOE no té els suports per aprovar aquest augment de despesa al Congrés, perquè, evidentment, no cal ni dir que el PP també s'hi oposa, com s'oposa a tot de manera força sistemàtica, perquè ells són l'oposició i han decidit que com a oposició essencialment s'oposen, val? En lloc d'arribar a acords, que suposo que és el que s'hauria de fer en política, però a mi qui m'han preguntat, no? Sánchez, per tant, es troba, per variar, per altra banda, fent equilibris, no? Entre mantenir el compromís que diu que manté amb el rearmament de cara a Europa i construir a la vegada un discurs que convenci els seus socis de legislatura. Mentrestant, el CIS d'aquest dilluns assegurava que el 75% de la població espanyola vol augmentar la capacitat de defensa de la Unió Europea. De fet, diu que fins i tot el 68% veu amb bons ulls la creació d'un exèrcit europeu. Això és probablement perquè un 80% de la població creu que les polítiques exteriors de Donald Trump perjudicaran la Unió Europea. I, a més, el 58%, o sigui, gairebé el 60%, considera que ara mateix la Unió Europea no té la capacitat de defensa necessària per fer front a possibles agressions externes. I la Unió Europea continua determinada a fer possible aquest rearmament i per això ha proposat una nova fórmula, que és que vol fer compres conjuntes d'armes fetes a Europa. D'aquesta manera, no només incrementa el seu poder militar, sinó també la seva indústria armamentística. Brussel·les, per tant, vol potenciar les compres conjuntes, sobretot a companyies bèl·liques europees. És una mesura que se suma a totes les facilitacions econòmiques que està anunciant que posarà els estats membres del bloc per invertir en defensa, com per exemple que aquesta despesa no computi pel dèficit. La Comissió també va plantejar, de fet, l'emissió d'uns eurobons en forma de préstec per un valor de 150.000 milions d'euros, els quals podrien estar exempts d'IVA, i ara, amb aquest nou anunci, la Comissió pretén que per accedir a aquests bons s'hagin d'adquirir armament amb almenys un 65% de components fabricats a la Unió Europea. I, com a contrapartida, prohibeix que se n'adquireixin de països que considera una amenaça, com podria ser, sense anar més lluny, Rússia. Mireu, és cert que hi ha un augment de la conflictivitat arreu del món, vull dir, ho diuen les dades, però aquest relat instaurat de manera no aleatòria d'una possible guerra mundial imminent porta a resultats absurds que només tenen un objectiu. I aquest objectiu és conservar privilegis, alçant la bandera de la pau i assenyalant com a responsables els més dèbils a qui, per cert, de pas o de rebot, se'ls està vulnerant els drets humans. L'exemple més clar d'això l'hem vist, com no pot ser d'una altra manera, als Estats Units, on aquesta setmana Donald Trump ha deportat 250 migrants a les presons d'El Salvador, tot i que un jutge ho havia prohibit. Dissabte passat, després que la Casa Blanca invoqués la llei d'enemics estrangers, ara en parlarem, un jutge federal de Washington va suspendre temporalment la llei i va ordenar que qualsevol avió amb migrants que hagués sortit dels Estats Units havia de tornar sota aquesta ordre de Trump. Però les autoritats del govern de l'administració van tirar pel dret i van materialitzar aquesta deportació. Per què El Salvador? Doncs el seu president, Nayib Bukele, va oferir a Washington la possibilitat d'utilitzar les seves presons per deportar immigrants a canvi d'una petita tarifa, no? Vull dir, si no, per què? Aquestes presons són bastant conegudes. El règim de Bukele fa temps que està en el punt de mira per pràctiques que violen els drets humans en aquestes presons. Detencions sistemàtiques sense proves. Cel·les plenes a vessar de presos sense aigua i sense menjar. I fins i tot en algunes presons hi ha hagut denúncies d'assassinats, tot i que el règim centreamericà sempre ha volgut vincular les morts a causes naturals, tot i que hi ha un informe que aparentment assenyala que hi ha hagut estrangulaments, per tant, naturals, en fi. I aquí recupero el fil. La norma que va fer servir Trump, la d'enemics estrangers, només s'ha fet servir als Estats Units en període de guerra activa. Així, per exemple, la guerra contra els anglesos de 1812, la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial. De fet, indicis que algú sospitava que això no estava bé és que l'ordre d'expulsió via aquesta norma es va fer un dissabte a la tarda i sense comunicar-ho a premsa, a diferència de tota la resta d'ordres que està firmant, que sempre ho fa amb una performance, un petit show, com a ell li agrada. Al cap de poc més d'un parell d'hores, un jutge va bloquejar l'aplicació de la llei defensant que, com sembla evident,
a priori, els Estats Units no estan en guerra. Poder s'ha de dir, perquè sembla que algú ho entén diferent. Recordeu allò que ens preguntàvem un dia, què farà Trump quan topi amb els límits de la justícia? Doncs ja ho veieu. Ja no és només el dret internacional, el que no val, tampoc el nacional. Sembla que per ell no hi ha límits. És més, Trump ha contestat demanant l'impeachment o la destitució d'aquest jutge, perquè ell és el rei. No cal ni dir que aquesta invocació de la llei d'enemics estrangers suposa una nova escalada en la campanya de por contra la comunitat migrant, la qual s'ha convertit en un dels principals blancs de l'agenda ultra del president, el que dèiem, el culpable dèbil a qui se li estan vulnerant els drets humans. De fet, a finals de febrer, l'administració Trump va deixar sols els menors migrants no acompanyats davant dels jutges que ordenen les deportacions. I és que el govern va ordenar tallar l'assistència legal per unes 26.000 criatures, incloent-hi, segons les ONGs, les que han sigut víctimes de tràfic. Aquest relat, insisteixo, securitista i criminalitzador contra les persones migrants no és només als Estats Units. L'estem veient créixer a Europa també amb l'auge de l'extrema dreta, no serem ara nosaltres uns bonistes. Una extrema dreta que clarament aconsegueix imposar la seva agenda. I de fet, ho hem vist concretament aquesta setmana amb el pacte per al repartiment de menors migrants entre Junts i la Moncloa. Aquest acord inclou, entre els criteris de repartiment, l'esforç fet fins ara en l'acollida d'aquests menors, motiu pel qual Catalunya, una de les que més n'ha acollit, en rebrà una trentena, mentre que Madrid n'hauria de rebre uns 800. Segons el govern espanyol, aquestes dades no són definitives, perquè estan subjectes a revisió en funció de la informació que facilitin les comunitats autònomes. Què més es té en compte a l'hora d'establir aquest repartiment? Doncs la població de la comunitat, la taxa d'atur, el PIB, si és una ciutat fronterera o si és una illa, la dispersió, les places, etc. L'acord s'ha aprovat aquest dimarts al Consell de Ministres a través d'un decret llei que reforma la polèmica llei d'estrangeria. Com que Junts, a priori, el validarà, el decret passarà sense problemes pel Congrés gairebé amb tota seguretat d'aquí un mes, i llavors serà quan es farà el repartiment. Aquest repartiment de menors que han arribat últimament de manera majoritària a les Illes Canàries, us sonarà de l'estiu, és una qüestió que s'arrossega com a mínim fa un any, quan Junts, amb el seu vot en contra al costat del PP i Vox, va impedir la reforma de la llei d'immigració per fer obligatori als governs autonòmics l'acollida dels migrants menors no acompanyats. Aquesta distribució està previst que es faci en general quan hi hagi una situació de contingència migratòria que, segons el decret, es produirà quan un territori tingui un nombre de menors 3 vegades superior a la seva capacitat ordinària. I a priori, quan una comunitat aculli més persones de les places que té, haurà de rebre un finançament del govern espanyol. Més enllà de si és legítim o no fer una distribució ponderada dels menors no acompanyats arreu de l'Estat, aquí hi ha alguna cosa que fa olor de comprar gent de l'extrema dreta, que és aquesta mercantilització de les persones. O sigui, per una banda, crec que no hem de perdre de vista que estem parlant de nens i nenes, d'adolescents, que creuen fronteres, que creuen el mar, per incrementar la seva maleïda esperança de vida, no per una altra cosa. Arriben sols, i això pot ser per dues coses, o bé perquè han sortit sols, que ja ho trobo bastant extraordinari, o pitjor, perquè han perdut els seus familiars pel camí. Llavors, el que s'hauria de posar al centre d'aquest assumpte és què és el millor pel menor. Insisteixo, són nens i nenes, són adolescents. On tenim la capacitat de fer que aquest menor pugui construir-se una vida digna? I allà on no hi hagi capacitat de fer-ho, posar-hi els recursos que facin falta. Per tant, la perspectiva no ha de ser des de jo si el meu sistema pot aguantar més persones, és com jo puc contribuir que aquestes persones tinguin una vida digna de persona humana. I plantejar-ho diferent és boig per mi. Amb tot, però caldrà veure els possibles problemes que aquesta nova normativa aixequi a les comunitats autònomes governades pel PP. Al Madrid d'Isabel Díaz Ayuso, que per cert considera que repartir persones migrades és fomentar la immigració irregular massiva, com si
deixar-los tots a les Canàries hagués d'impedir que n'arribin més, no? En plan, no, mira, hi ha un tap. No, això no va així. Ella ja ha dit que recorrerà a la norma i al País Valencià la cosa també es complica. I és que el repartiment de menors migrants és una línia vermella per Vox, partit amb qui, a part de ser el soci principal del govern d'Amazon, ara el president de les Corts Valencianes hi ha pactat els nous pressupostos. Un intercanvi de favors, en definitiva, entre un president que està acorralat per la desastrosa, dramàtica, patètica gestió de la Dana i la ultradreta que ha aprofitat la seva debilitat per introduir el seu programa radical. En definitiva, Vox blanqueja Amazon i Amazon blanqueja Vox. Què pot sortir malament? I anem acabant amb un tema així una mica aleatori, però que vindria a connectar-se perquè no sabem ben bé com s'encarrilarà, mai millor dit, i és que l'acord de traspàs de Rodalies pel qual Esquerra va investir Sánchez, i en vam parlar, penso, la setmana passada amb el caos de Rodalies, i que un acord que ha sigut assumit pel govern català, diguem-ne que aquesta setmana ha patit un petit retoc. Després de la polseguera aixecada pels treballadors de Renfe, que no volen perdre els seus beneficis com a treballadors d'aquesta empresa estatal, per altra banda, com si la Generalitat o la negociació col·lectiva no poguessin garantir com a mínim els mateixos beneficis. Però bueno. Arrel d'això, el Ministeri de Transports i els sindicats han acordat que la nova empresa, que havia de gestionar Rodalies segons el pacte inicial i que havia de ser de titularitat catalana, continuarà adscrita a Renfe. En definitiva, que el traspàs aquest que havia de ser integral potser serà tan matisat que serà pràcticament imperceptible. I això és tot. Espero que això d'avui a diumenge no quedi molt descontextualitzat perquè em faria molta ràbia i, si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Gràcies.